El Celler Abadal organitzarà el proper mes de juny el primer festival de música i vida a la Catalunya Central. De la mà de la productora Victori Produccions, durarà 4 dies i comptarà amb les actuacions de la trompetista Andrea Motis, la presentació del nou disc de Blau Mut 0001 i l'actuació conjunta d'Helena Gadel i Manu Guix. També hi serà Damaris Gelabert, referent infantil musical, que presentarà una proposta per petits i grans. El festival se celebrarà del 18 al 21 de juny als espais exteriors del Celler, envoltats de vinya i bosc. Es complementarà amb una zona gastronòmica i chill-out amb food trucks, una barra de vins i una petita zona market. L'Abadal Music Fest arrencarà amb Andrea Motis Trio el dijous 18 de juny. Serà una proposta de jazz que el Celler maridarà amb el seu emblemàtic Abadal Picapoll. El divendres 19 serà Blau Mut amb la presentació del seu nou disc, 0001, qui protagonitzarà la jornada. El concert es maridarà amb una copa d'Abadal Rosat. El dia 20, el Celler oferirà l'actuació musical d'Helena Gadel i Manu Guix, que per primera vegada actuaran junts en un espectacle amb temes del seu particular repertori i que fusionaran per crear una proposta conjunta inèdita. Pel maridatge, el Celler oferirà l'Abadal Franc. Finalment, la Damaris Gelabert conclourà el diumenge 21 l'Abadal Music Fest amb la seva nova gira Planetarium.